L'Ajuntament el que volia és que això es posés en marxa el més ràpidament possible. Per tant, va donar uns terminis bastant estrictes i just feta la concessió, la companyia va anar a Londres a buscar autobusos. I llavors van dir, necessitem els autobusos ja. I la companyia doncs, va dir, bueno, escolta, te n'envio 4 perquè surtis del pas. I ho van fer doncs, directament, en circulació a través de França, amb tota una sèrie de paperassa extraordinària perquè doncs, no els demanessin taxes ni impostos de matriculació ni res de res, els van matricular en matrícula anglesa i van passar com a turistes. La urgencia de aquel momento poner las líneas en marcha pues obligó a que 4 unidades vinieran rápidamente desde Inglaterra y además vinieran con las condiciones técnicas a la inglesa. Luego se transformaron aquí y ya se compraron lotes con un poco más de especificaciones técnicas, digamos, de la compañía y ya vinieron pues, más adecuados. Pero los 4 primeros fue una urgencia por poner en marcha las líneas. Hubo la guerra, se recuperaron muchas piezas, muchos coches desaparecieron, pero teníamos bastidores, trozos de bastidores y bastidores, y compramos también un camión para poder remontar pues, la unidad que teníamos. Un centenari sense tenir restaurat completament el primer vehicle que va donar inici a la companyia general d'autobusos no hagués estat el mateix. Quan ens van donar la possibilitat de participar al projecte, no sabíem res. Vam haver de fer un procés de documentació per saber realment de què estàvem parlant. Jo tenia documentació bàsicament històrica, però no de dibuixos, de planos. Bueno, ens van donar el xassis del vehicle i teníem també un altre vehicle donant que TBB ens va proporcionar. I a partir d'aquests 2 vehicles va sortir el que veiem aquí avui. Una vegada tenim tota la documentació, comencem a planificar. S'ha de planificar el material que tenim, s'ha de desmuntar, s'ha de classificar i deixar tota una documentació enrere per poder després tornar a construir. No? Una vegada tenim tot això, es tracta de la fabricació i construcció, des de les rodes fins al sostre, punt per punt. Partíem molt de base, eh? I doncs, hi havia coses que s'havien de fer i coses que s'aprofitaven, etc. Vull dir que aquí va ser la història, eh? La complicació, per dir d'alguna manera. 100 anys, evidentment, pues, no passen en balde. La tecnologia també era complicada. Novar tota aquesta tecnologia pues, ha tenido mucho de tècnica i mucho de problemàtica. ¿No? Problemes i dificultats, moltes, però bueno, formaven part del procés i de la feina. El que més em va sorprendre a l'inici de tot va ser el concepte del vehicle. És a dir, estem parlant d'un vehicle de 100 anys amb una tecnologia híbrida. Diria que és una barbaritat. Yo precisamente ahora estoy en proyectos de coches eléctricos y irme a remontar un coche de 100 años y volverme a encontrar con la tecnología eléctrica realmente es para mí
una satisfacció tecnològica important. Els que no teníem el coneixement de, que fa 100 anys ja teníem aquesta tecnologia, això per mi va ser el principal motiu de dir, bueno, què està passant, no? On està la història? Igual les tecnologies s'encontren. Para TMB es recuperar nuestros 100 años de historia en cuanto a red de autobuses, recuperar una joya de transporte, de la tecnología, de los vehículos de transporte de viajeros. Y yo creo que supondrá pues, una alegría a toda la plantilla. Para mí va a ser un repte desde el punto de vista histórico, de buscar toda la documentación a Anglaterra, básicamente, que va a sustentar el meu control o la meva anàlisi de com s'anava fent el projecte. Significa molt, significa no només per mi, sinó per tot l'equip de l'empresa. Diria que és apassionant, és la nostra feina, ens encanta, ens agrada i hem tingut la gran sort de que la Fundació TMB ens hagi donat l'oportunitat de poder fer aquesta feina. Aquest projecte significa compromís en la societat, significa compromís en la cultura, compromís en la història, compromís en la restauració del patrimoni històric.